Gurdwara vol dir casa de Déu. Guru, Déu, i Dwara, casa. Aquí pot venir qualsevol persona de qualsevol religió de raça, qui sigui, no és només per sikhs, i poden venir aquí a resar, fer les seves oracions, a menjar, tota l'ajuda que necessita una persona, nosaltres ho donem. La vida és com una muntanya russa, no? Té els pujades i baixades. En el moment que estic una mica depre, mira, tinc el Déu amb qui parlar, em dona els consells i em diu què he de fer, i quan surto d'aquí surto amb unes forces increïbles que dic, aquesta tranquil·litat no l'havia sentit mai. Yo tengo amigos que son testigos de Jehová, tengo amigos cristianos, o sea, católicos, tengo ateos. Yo en sí pienso de que las religiones son diferentes maneras para llegar al mismo destino, que es ser buena persona, no faltar el respeto a nadie, no herir los sentimientos de nadie, y ya está. Per un sikh el turban no és una tela de roba, sinó és el part del meu cos. I sense el meu turban no existeix un sikh. Quan anava a buscar la feina, sempre el primer que deien tu vols treballar aquí? Dic sí, jo vull treballar aquí, però amb turban no pots treballar aquí. Dic no, treballaré amb les mans, no amb el turban. El que jo he après del sikhisme és ajudar els altres, a compartir els altres, no només pensar en tu mateix, sinó posar en joc d'altres. Jo la feina que faig, ajudo les persones, no cobro ni un cèntim, és perquè sempre m'ha agradat de la meva mare. Jo he après del sikhisme, pensar els altres, pujar en un altre lloc.